Ràdio Ciutat de Badalona. I avui a l'Espai de Medi Ambient volem parlar sobre biodiversitat i ho fem amb el naturalista i fotògraf de natura, entre moltes altres facetes, Albert Lleal. Molt bon dia. Molt bon dia, Núria. Comencem explicant què és la biodiversitat, perquè moltes vegades se'ns omple la boca, però potser no sabem definir ben bé el concepte. Sí. És una paraula que realment, com tu has dit, es diu moltes vegades, però realment no se li dona la importància que té. Així com l'altre dia que parlàvem del canvi climàtic, crec que parlar de la biodiversitat, a part que va lligada amb el canvi climàtic, és una altra paraula que té una importància en majúscules en medi ambient. Diríem que la biodiversitat seria la diversitat, la variabilitat genètica i la quantitat d'espècies i taxons, per dir-ho així, taxons volem dir diferents tipus de classificació, que pot haver-hi en un ecosistema, per exemple, o a la Terra, d'acord? Calculem que el planeta ja aproximadament es calcula, fent números, entre 9 milions i 15 milions d'espècies diferents, val? Hi ha gent que diu que són 25, però vaja, tothom acordaria més o menys que entre 8, 9, 10 milions d'espècies que encara no han estat descobertes. Bé, només han estat un milió i poc, 1,2 em sembla que és, 1,2 milions d'espècies han estat descobertes per la ciència, però n'hi ha moltíssimes més que no han estat descobertes, però que existeixen i que tenen un rol importantíssim als ecosistemes. Perquè justament ara fa uns dies publicaven una notícia a diferents mitjans, no?, que recollien que la vida salvatge segueix disminuint de forma alarmant. Per tant, la biodiversitat també va a la baixa i sobretot sí. És per l'impacte de l'home, no? Sí, sí. Aquest estudi que treus, va juntament amb d'altres que han sortit, que efectivament expliquen que no tan sols la biodiversitat, és a dir, el número d'espècies que hi ha al planeta, està desapareixent a un ritme molt accelerat, sinó que, a més, la quantitat d'individus a cada espècie. Et posaré l'exemple, per exemple, d'un estudi que es va fer a Alemanya, en el qual es van situar tota una sèrie de trampes a tots els parcs nacionals i naturals d'Alemanya, és a dir, a les zones amb més qualitat ecològica, i es va descobrir que durant aquests darrers 20 anys han desaparegut un 70% de la biomassa, és a dir, del pes dels insectes voladors. Us posaré un exemple que tots l'entendreu. No sé si recordeu quan anàveu amb els vostres pares, avis, anàveu per la carretera i al final gairebé ven de nit, per exemple, sobretot amb dies humits, i al final havien de netejar el parabrises perquè estava ple d'insectes, arnes, mosquits, etc etc. Avui en dia això pràcticament ja no es veu. I això, lluny de semblar un avantatge de cara a comoditat pels conductors, és una cosa extremadament dramàtica i greu. Crec que s'hauria d'explicar molt bé el que això implica. El fet que desapareixi la biodiversitat, i no tan sols això, sinó la quantitat d'individus per espècie, és algo que està passant i, en fi, ens ho hem de fer mirar una mica. I què comporta, més enllà del titular, no?, que és veritat que són xifres esfereïdores, i un ja diu, ostres, que estigui desapareixent en els últims 50 anys el 69% de les espècies silvestres, és molt alarmant. Per què és alarmant? És alarmant, bàsicament, perquè, a veure, podem dir que la pèrdua de biodiversitat té diverses conseqüències, no? La principal seria que el fet de que hi hagi una gran diversitat genètica fa que, des d'un punt de vista egoista, i si ho mirem des del punt de vista humà, estem perdent recursos. Això vol dir que de cara a futures sequeres hi haurà menys espècies que puguin adaptar-se a aquestes sequeres. Estem parlant de que pugui haver-hi menys espècies que ens puguin servir com a banc alimentari. És a dir, a part d'això, la conseqüència en si és negativa, perquè no tenim cap dret a destruir-la. La gent a vegades diu, ai, per què serveixen els mosquits? Jo vaig dir, i per què serveixes tu o serveixo jo? No? Realment, si nosaltres desapareixéssim del planeta, no tindríem cap conseqüència pel planeta real, més aviat positives. No? Si desapareixessin els insectes o les formigues, per exemple, en aquest cas, seria una conseqüència dramàtica. És a dir, el fet de que desapareixin espècies, no tan sols amb aquest aspecte que ara et dic, sinó també en tema climàtic. Pensem que una gran quantitat dels gasos, dels intercanvis gasosos a l'atmosfera, venen produïts per éssers vius, les plantes, el fitoplàncton, que produeix una gran quantitat de gasos, sofres, etc., sulfurs. És a dir, les conseqüències a nivell global són enormes. I sí, hi ha moltes conseqüències. És complex explicar-ho, però hi ha una immensa quantitat de conseqüències. I què motiva aquesta pèrdua? Es deu sempre a la petjada humana? A veure, hi ha algunes coses que,
que evidentment han anat succeint al llarg de tota la història de la Terra. Poden ser sequeres, tempestes, canvis de clima, cataclismes com terratrèmols, erupcions, meteorits, el que tu vulguis. Això pot aportar canvis. I hi ha unes certes oscil·lacions, és a dir, hi ha uns certs canvis. Tots els sistemes necessiten que els remoguin per tornar a reiniciar-se. I això ha passat sempre. El que passa és que el que està passant ara està passant a un ritme que és molt, molt, molt bèstia, no? Sí, majoritàriament són per impactes causats pel ser humà. Per exemple, les tales o cremes massives de boscos tropicals, la destrucció de la vida marina degut a contaminació, etc., la destrucció de les lleres de rius, l'erosió creada per males pràctiques agrícoles, la contaminació industrial, etc. Tenim una gran quantitat d'impactes sobre el medi que afecten d'una manera molt, molt, molt evident. Sí, i majoritàriament és el ser humà, tot i que pot haver-hi alguna conseqüència causada i deguda per cicles naturals. Albert, què és un hotspot? Hotspot, sí. Això diríem que, parlant, per exemple, de Catalunya, estem en un hotspot, concretament el de la conca del Mediterrani. Un hotspot serien la biodiversitat del planeta té àrees de gran riquesa i àrees de baixa riquesa, o àrees de gran endemicitat o de baixa endemicitat. Què vol dir això? Per exemple, les selves tropicals o els esculls marins són àrees d'alta riquesa. Hi ha una gran quantitat d'espècies. Val? El Mediterrani, concretament, la nostra àrea, és la del Mediterrani, la conca mediterrània, és una àrea on hi ha una gran quantitat d'espècies endèmiques i una riquesa notable botànica i animal, amb animals singulars o plantes singulars. Això vol dir que no es troben a cap altra banda del món. Per tant, Catalunya estaria en un hotspot. N'hi ha d'altres. N'hi ha, per exemple, a àrees de Nova Guinea, a Califòrnia... És a dir, estem parlant de llocs on, o bé perquè hi ha animals i plantes singulars, és a dir, endèmics de l'àrea, o bé hi ha una gran riquesa d'espècies, com serien les selves tropicals, per exemple, són unes àrees que estan concentrades a alguns llocs del planeta i altres àrees que no són hotspots. Per exemple, una gran part d'Europa central no ho és. Sí, podem trobar grans boscos de roures, però hi ha menys espècies vegetals que en un bosc mediterrani. O per exemple, el Sàhara, que és una àrea on hi ha animals molt adaptats a per exemple, a Algèria, a l'hàbitat del desert, però són molt poques espècies. Aleshores, els hotspots en si serien àrees de gran riquesa, de biodiversa. De molta diversitat. Sí. Aquest cap de setmana es publicava, però, que el Mediterrani és l'emplaçament que més ràpidament s'està escalfant a nivell planetari, no? Sí. Això pot provocar un canvi en aquest punt calent de biodiversitat, imagino. Sí, ja l'està causant. Ja l'està causant perquè això porta moltes coses adherides, no? Diguem, per exemple, el fet de que un clima canviï d'aquesta manera fa que espècies introduïdes, és a dir, espècies al·lòctones, estem parlant de les espècies autòctones, l'alzina és autòctona, per exemple, no ho sé, el porc senglar és autòcton, però hi ha espècies com l'ailant, que és una espècie vegetal, o el carpobrotus, l'ungla de gat, que són espècies que han vingut en jardineria, o el mosquit tigre, per exemple, que ha vingut amb... Són espècies que no pertanyen al nostre ecosistema. I llavors, quan arriben, algunes d'elles causen canvis brutals. Però, clar, amb el canvi climàtic, el que fan és, per exemple, el mosquit tigre té una activitat que gairebé seria òptima, perquè ella ve d'un clima tropical, subtropical, però amb l'escalfament climàtic aquestes espècies poden arribar a s'adaptar. I això vol dir que encara fan fora les d'aquí. No concretament aquestes, però d'altres sí. Val? I sí, clar, el canvi climàtic té una afectació claríssima en el tema de la biodiversitat a casa nostra i podem posar molts exemples. De fet, la biodiversitat, com a conjunt d'espècies d'un territori, és un bon indicador, com ara comentaves, de millora i de salut ambiental. Aquí al Besòs, que és un riu que temps enrere s'havia convertit en una claveguera per totes les indústries que hi havia a l'entorn, s'ha aconseguit recuperar bona part d'aquesta biodiversitat, no? Sí. Sí, jo precisament he estat amb una de les 5 persones que ha fet l'assessorament del nou refugi aquest que s'ha fet del Besòs, de biodiversitat. I és cert que el Besòs és un riu que fa... Bé, abans de les Olimpiades era una autèntica claveguera, era infecta, no hi havia peixos, l'aigua estava podrida, plena de contaminants químics, orgànics, feia una pudor terrorífica, en fi, van haver de dragar, treure llots tòxics, era horrorós. I sí que és cert que en el riu, en l'aigua, s'ha netejat molt. I això vol dir que ja han aparegut moltes espècies, especialment de peixos, etc,
que han reconquerit el riu, i fins i tot alguna espècie de peix interessant, com l'anguila, etc., ha aparegut, que feia moltes dècades. Llúdrigues, no, també? Sí. Que pas que la llúdriga, en aquest cas, és un animal, s'ha vist que els exemplars que hi havia... És cert que una llúdriga en un riu tan podrit com abans no hi podria ser, però la llúdriga és un animal que necessita, sobretot, quantitat de presa, peix. Llavors, per això l'ha afavorit. Sí que podem dir que actualment hi ha una política de regeneració de rius a casa nostra que és molt interessant de cara a l'aigua, però és molt poc interessant de cara a la resta del riu, és a dir, a la llera. El riu no només és un curs d'aigua, és un curs d'aigua on hi ha una connexió entre el bosc de ribera, els prats adjacents i la fauna i la flora. Llavors, hi ha una mica la política que crec que s'hauria de canviar, que és convertir el riu en un passeig. S'haurien de crear àrees estrictes i únicament exclusives per fauna i flora. Perquè, és que no, l'únic que tens és una... Els animals que són estrictament aquàtics, sí, estan bé, però la resta no. Estem parlant, per exemple, la llúdriga mateix, és un animal que també necessita una certa tranquil·litat per poder fer un cau, etc. Llavors, el que s'ha fet amb el Besòs és interessant, però pel meu gust i pel gust de molts naturalistes, hi ha una massificació brutal de gent, se'ls hi permet realment entrar a tots llocs i es fa veure el riu com un lloc de passeig. Estaria bé reservar algunes àrees i que no fossin senzillament un camp de gespa, sinó que fossin àrees de riu amb zones inundables, amb zones amb bosc de ribera, que és el que és un riu. Un riu no només és el curs d'aigua, és tot el que té al voltant. O sigui, s'hauria de preservar també espai estrictament per la fauna. Totalment, totalment. Ja no parlem tant de fauna, a vegades parlem de fauna i diuen, bueno, aquests ecologistes bojos, no?, que pensen només en ocellets. No, no, no. És que el fet de que hi hagi un bosc de ribera fa que s'erosioni menys. El fet de que hi hagi uns meandres fa que hi hagi una diversitat ecològica, no? Això ha passat a la desembocadura, no?, si no m'equivoco. Sí que és un espai més protegit. És un espai que és més protegit, però malauradament, i és un tema amb el qual veig amb freqüència, tinc molts companys que fins i tot estan treballant allà, hi ha un accés humà amb gossos, persones, que, per exemple, hi ha ocells que hi nien, que no hi poden niar, perquè la gent hi va i ningú els hi evita. Jo crec que això seria bastant impensable, ho dic sense ànim d'ofendre, en altres països, per exemple. No? Vaig estar visquent a Anglaterra un temps, o a Alemanya, i a veure, això és impensable. Un lloc està preservat i està preservat. Tu no pots entrar dins d'una desembocadura de riu i fer fora bé, les espècies que hi ha. Amb això crec que hauríem de canviar una mica el xip. La natura s'ha de gaudir, però pensem que la simple presència de les persones fa que moltes espècies no puguin viure-hi. Llavors, s'hauria de compatibilitzar bé. T'anava a demanar com a última pregunta, Albert, si tu consideres que la recuperació de la biodiversitat al riu Besòs és un model d'èxit, però potser em diràs que hi ha mitges, no? La recuperació del riu Besòs és un model d'èxit a nivell purament aquàtic. Podria ser-ho. A nivell com a ecosistema complet i complex que abarca una part terrestre, una part amfíbia i una part aquàtica, aquí és més discutible. Tot i així, prefereixo el Besòs d'ara que el d'abans. Evidentment. Però es podria fer força millor. Albert Llar, naturalista i fotògraf de natura, moltes gràcies per haver vingut un cop més. Gràcies a tu, Núria. I per haver parlat, en aquest cas, de biodiversitat. Que vagi molt bé. Vinga, gràcies. Ràdio Ciutat de Badalona.